L'Ajuntament està restaurant el conjunt d'escultures Ocells de paper, que es troba en dues ubicacions del carrer d'Aragó. La restauració consisteix principalment en treure la capa de pintura antiga de la superfície de ferro, que estava molt tacada i feta malbé, i tornar a pintar les escultures de blanc al seu color original. També es restaura la base de ciment on reposen els ocells, que es repara i es torna a pintar de blau. La intervenció contempla la reparació de les plaques de ferro de les dues inscripcions del monument, de les soldadures i dels ancoratges. La intervenció la fa l'àrea d'ecologia, que té un departament encarregat del manteniment del patrimoni urbà.